Soc la Mar Domènech Escoda, una alumna de segon SOA a l'Institut Berenguer d'Entença. M'he llegit Misteri al carrer de les Glicines, una història escrita per Núria Prades, una autora barcelonina que porta escrites ja més de 25 novel·les de temàtiques molt diverses. És llicenciada en Filologia i actualment treballa com a professora mentre compagina aquesta tasca amb la feina d'escriptora. Tal com s'indica en el títol, és una novel·la de misteri que amb un to neutre descriu una història on es veuen clarament reflectits valors com l'amistat, com tres persones que gairebé no tenien res a veure s'uneixen per un benefici comú i per sorpresa de tots és l'inici d'una llarga i pròspera relació. El que això significa és que a vegades les persones encaixem millor del que ens pensem entre nosaltres, perquè gairebé sempre ens deixem portar per les primeres impressions i passem de conèixer com és realment una persona, només per aquest motiu. La història succeeix a Esplugues de Llobregat, concretament en una casa abandonada del carrer de les Glicines. El llibre està explicat per un narrador extern que no participa en la història, que està ambientada en l'època actual. Tot comença quan en Marc, un jove periodista, desapareix al sortir de la feina i la policia no troba cap indici d'on pot estar. L'Helena, la seva parella, farta d'esperar les escasses i inexistents notícies de la policia, convenç en Guillem, el germà de la víctima, per investigar pel seu compte i així poder trobar en Marc. Els dos joves comencen per refer els passos de Marc aquell dia, amb l'ajuda del seu company de feina, que va acompanyar-los en el trajecte que havien fet junts en metro el dia de la desaparició, i també va dir-los que havia baixat unes parades abans sense donar-li cap explicació. Així que l'Helena i en Guillem també van baixar en aquella parada. La casualitat va ser que al baixar, la Dèlia, futura novel·lista, els havia sentit parlar al vagó sobre en Marc, i havia coincidit que ella estava també al vagó amb els dos periodistes quan ella havia desaparegut. La Dèlia va explicar-los que mentre buscava un argument per a una novel·la s'havia fixat en el noi, que ell al mateix temps s'havia fixat en una noia i havia baixat del metro, seguint-la fins a la seva casa. Així que la Dèlia també va seguir-los, fins veure l'entrar, però com que no ho va trobar interessant, va marxar. Van visitar de dia la casa del carrer de les Glicines en la que havia entrat en Marc mesos abans, per descobrir què va passar de veritat aquella nit i on era ara el jove periodista. Un dels temes que l'autora també vol transmetre és que les dones també poden ser policies o poden tenir qualsevol altra feina, i no se les pot jutjar per això, sinó per la qualitat del seu treball. Ho fa a través de la figura de la sotsinspectora Rovira, mal anomenada pels seus companys Barbie Policia. Subestimen el seu potencial i la posen al càrrec del cas d'en Marc per treure-se-la de sobre a ella i a l'Helena i en Guillem. La Rovira, amb l'ajuda dels nois, resol el cas i així venç els estereotips i posa fi a les crítiques dels seus companys masclistes. Tres protagonistes són de personalitats contràries entre ells. En Guillem és un noi molt reservat i que sempre analitza les conseqüències que poden tenir les seves accions abans de fer res. La Dèlia, en canvi, és una personalitat totalment oposada. És una noia molt extravertida, que molt sovint deixa portar-se pels seus impulsos i pel seu infal·lible instint, tot i que això a vegades li porti problemes. A part, sempre vesteix d'una manera molt atrevida, que mostra d'una manera molt clara la seva manera de ser. La personalitat de l'Helena no queda ben bé reflectida en el llibre, sinó que només es mostra una jove molt afectada per la desaparició de l'amor de la seva vida i molt dolguda a l'assabentar-se de que aquest va ser vist per últim cop seguint una altra noia. Tots aquests esdeveniments fan que l'actitud de l'Helena correspongui a una jove indefensa, que no té res clar i és molt sensible a totes les emocions que la puguin afectar, però crec que només es mostra així per la pressió dels successos i que en realitat té una personalitat ben diferent. El llibre utilitza un llenguatge molt bàsic i senzill, fàcil d'entendre. M'ha semblat una història entretinguda i que et deixa amb intriga fins a les últimes pàgines. M'ha agradat bastant i el recomanaria a tots aquells als que els agraden les històries de misteri o novel·la negra.